Hola, bona tarda. Som l'Ara Violeta, l'Assemblea Feminista Revolucionària de Reus. Viure en una societat patriarcal va més enllà de les agressions o conductes específiques que es duen a terme directament contra les dones o que afecten negativament a les dones, sinó que les seves conseqüències i repercussions es troben en tots els àmbits en què ens envolten: l'educació, el llenguatge, els mitjans de comunicació, els valors, etc. I la manera com estan configurades i organitzades les ciutats no en són una excepció. La disposició de l'espai, la formulació dels carrers i la gestió de la vida comuna estan totalment mancats d'una perspectiva de gènere. Són espais patriarcals i masculinitzats. Estem tan acostumades a que això sigui així que fins i tot ens costa trobar o pensar altres possibilitats de com els municipis podrien ser. I en relació a això, en com podríem ser les nostres relacions, la manera de comunicar-nos, de moure'ns i, en definitiva, de viure i conviure. L'espai que ens envolta està concebut cada vegada més per consumir. Es busca que fomenti la competitivitat, que sigui productiu. No s'enfoca a preservar i potenciar les xarxes humanes que es donen en un barri, ni a valoritzar les cures i el sentit de comunitat. Això ho podem veure en com les places estan sent arrasades d'una manera brutal, per terrasses de bars i restaurants de tot tipus. Fins i tot, els bancs de molts llocs es treuen per donar via lliure a aquestes terrasses. Reus n'és un clar exemple. Els parcs i les zones verdes són quasi inexistents, privant així a les persones de trobar-se i a formar nous vincles, interaccionant d'altres maneres més pausades, obertes i en espais saludables. Es nega la possibilitat a infants i adults a gaudir de llocs a la ciutat mínimament naturals o que almenys no estiguen envoltats de fum i soroll. Són espais que no interessen perquè precisament no produeixen res. I encara veiem com els pocs espais comuns que queden lliures es prohibeixen i sancionen activitats tan simples com jugar a la pilota o tocar la guitarra. El comerç local, on abans coneixies a la persona que t'atenia i ella et coneixia a tu, i així es generaven uns vincles i arrelaments en el barri, s'està perdent completament. Les grans superfícies i multinacionals es menguen la ciutat i aquestes relacions properes esdevenint d'espais impersonals amb treballadores que estan allí de pas. L'exemple més brutal d'això és el centre comercial La Fira, que ha estat l'impuls definitiu per al tancament de molts petits comerços de manera directa o indirecta, i la qual genera un tipus de relacions i maneres d'omplir l'oci únicament basades en el consum massiu en espais privatitzats. L'espai públic no existeix, i això ho veiem traduït en que qualsevol utilització d'aquest que no sigui consumir en els llocs establerts requereix un permís per part d'institucions, a la vegada patriarcals, que ens han de donar el seu vistiplau per a poder fer un performance, música al carrer, un dinar popular o fins i tot que els nens i les nenes d'un esplai puguin utilitzar una plaça. Sempre està sota l'amenaça de la multa, que vingui la policia i la penalització per a poder utilitzar el carrer, quan el carrer és de totes. Anant a altres exemples concrets, podem parlar de la no existència de lavabos públics en tota la ciutat, per la qual cosa et veus obligada a demanar permís a bars i establiments per poder utilitzar-los, els quals moltes vegades t'obliguen a consumir. Tampoc hi ha cartelleres populars que ens permeten fer difusió i promoure iniciatives no institucionals, i les poques que hi ha s'omplen de publicitat privada, moltes vegades sexista. Un tipus de publicitat que també trobem en panells, marquesines, cabines de telèfon i fins i tot autobusos urbans. Aquest és un dels motius pels quals exigim una ciutat lliure de publicitat sexista, com a primer pas necessari per a feminitzar l'espai i començar a sentir-nos el nostre. Tot això és una pincellada per veure com podríem començar a transformar les nostres ciutats i introduir una perspectiva de gènere tan necessària com en qualsevol altre àmbit.
Quan ens vam plantejar la pregunta de què esperàvem els col·lectius feministes de les institucions, se'ns van plantejar tot un seguit de dubtes i reticències, degut a l'experiència que tenim en aquesta ciutat. Nosaltres partim de que les institucions d'avui dia no són neutrals en qüestions ideològiques i, per tant, la seva funció és sustentar el sistema patriarcal i capitalista que ens explota i ens oprimeix. Per tant, confiar en les polítiques que sorgeixen d'aquestes ens crea escepticisme i és sabut que els objectius a llarg termini que se'n deriven d'aquestes no són els mateixos que els nostres. A Tarragona tenim clars exemples de la hipocresia que se'n desprèn d'aquestes. Un d'ells és el famós cas Bershka, que segurament a hores d'ara totes coneixeu, o mentre part de l'equip de govern de l'Ajuntament estava participant de l'organització d'aquest passat 5 de novembre contra les violències de gènere, estava a la vegada d'acusació contra tres companyes on imputava penes de presó simplement pel fet d'haver sortit al carrer a denunciar que la pressió estètica també és una forma més de violència de gènere. També, a la vegada que convoquen minuts de silenci per les assassinades a mans de la violència masclista, triguen menys de 12 hores en esborrar un mural el qual denuncia i fa visible el número de feminicidis que s'estan produint als Països Catalans. Una diligència en la neteja de la ciutat que no es produeix de manera correlativa en altres qüestions, com en altres pintades narcisistes o fins i tot anticonstitucionals. Però la cosa no acaba aquí. Aquest curs l'Ajuntament ha tingut la brillant idea d'encetar una campanya contra les agressions sexistes en els espais d'ocis nocturns i aquesta s'ha limitat a realitzar 4 pintades al carrer i sense haver preparat el cos policial per abordar-les, sense comptar amb el teixit associatiu de la ciutat i, òbviament, sense el col·lectiu feminista de la ciutat. I per més inri, quan el director del diari de la ciutat es dedica a fer apologia masclista sobre la campanya, a l'Ajuntament es dedica a tapar-se les orelles i no actua en conseqüència, que és demanant la seva dimissió, tot i que l'Ajuntament el sustenta amb diners públics, aquest diari. Per tot això, des de Cal de Llunes apostem pel feminisme de classe, que té com a subjecte polític les dones de classe treballadora i que lluita per construir una societat més justa. I serem les dones autoorganitzades les que plantarem cara al patriarcat i farem el canvi possible a la plaça, a la casa i al llit. Juntes som més fortes. Visca la lluita feminista!